trobem al sector botànic Petxina, concretament a la falla Arrancapins, que té 105 anys d'història, més d'un segle, és una de les més velles del Cap I Casal. Des de fa 35 anys que mantenen la tradició i diguem-ne que podria ser una falla alternativa, no participen en l'ofrena de flors i, per exemple, el que fan és plantar el monument com es feia antigament, al tombe, que vol dir que tots es pentem per a plantar el monument. No només ho fa el mestre faller. Enguany, en l'any 2014, el monument és el pirulí de Radio Televisió Valenciana i que ara mateix està sense senyal. Per als treballadors de la ràdio i de la televisió autonòmica és un orgull estar amb ells esta nit i col·laborar en esta plantada de la falla tan especial, al tombe. Anem allà. Explica'ns què has sentit. Pues la veritat és que això que tu dius, molta emoció, perquè ja de per si nosaltres a soles, els membres de la falla, quan plantem el tombe, la falla sempre et dona una miqueta d'una coseta, saps? Una emoció. Però és que avui veure tantíssima gent aquí ajudant-nos, la gent de Canal 9 i tal, ha sigut espectacular. La veritat és que molta emoció. El tombe és una manera convencional, tradicional, de plantar una falla, com es feia antigament. És el símbol de la força col·lectiva, no? Sí, d'alguna manera, vull dir que probablement és la millor manera de plasmar això, l'esforç col·lectiu. Dir, en el món de les falles, com que això s'està perdent, no hi ha pràcticament ningú ja que ho faci d'aquesta manera, doncs vull dir, és una xicoteta satisfacció, la nostra, la de la gent d'Arrancapins, poder fer-ho encara així, no? No necessitar ni grues ni artefactes, ho fem la força de tots. Jo faig la falla i jo la plante i jo la creme al final. És una mica la teua creació i veure-la cremar és al mateix temps un plaer i una mica de pena, però és un topicasso, però és la realitat. Per què consideres que la ràdio i la televisió públiques valencianes són importants? A nosaltres, com a valencians, ens fa falta una televisió i una ràdio públiques i per això és important, que torni quan més pront millor. D'on va sortir la idea de la falla? Però en principi teníem una altra falla pensada. No era esta la que tenien prevista. El que passa que, clar, al novembre va passar el que va passar en el Canal 9 i decidiren canviar-la absolutament. Deixar aquella falla per l'any que ve, perquè dissortadament estarà encara d'actualitat, i fer una dedicada al Canal 9. En tot el que hem pensat, pensem i pensarem de mitjans de comunicació públics, i en aquest cas de lo que ha succeït en Canal 9. I la idea de convidar als companys de Radio Televisió Valenciana... Nosaltres tenim companys que treballen en Canal 9 i d'alguna manera pues, varen comentar que bueno, els treballadors de Canal 9 estarien interessats en això. Nosaltres, evidentment, li varen posar a la seva disposició per a la seva lluita tot el que faci falta, perquè de fet la falla pues, és una reivindicació de la televisió pública i de qualitat, que és el que almenys gran part dels treballadors, que no tots, ja que dir-lo, han lluitat durant molts anys, tots els anys que han estat treballant en Canal 9. La d'avui ha estat una nit molt emocionant per als membres d'Arrancapins i, com no, per als treballadors i treballadores de Radio Televisió Valenciana. La falla Arrancapins ens ha donat l'oportunitat de posar dempeus novament la nostra Radio Televisió Valenciana, la que volem, no la que teníem, una Radio Televisió Valenciana pública, en valencià, de qualitat i plural, que ens contemple a tots. Tant de bo el nostre govern ens permeta tornar-la a posar dempeus.